Unitat 14. La L geminada. Aquí veureu algunes normes bàsiques que poden ajudar a l'hora d'escriure la L geminada. Normalment, escrivim L geminada amb paraules començades per el, col, gal, sil, il i mil, la goril·la tranquil. Escrivim L geminada en moltes paraules acabades en l, il·la, il·la, oscil·la. També escrivim L geminada en mots cultes emparentats amb paraules que acaben en ella. De metall, per exemple, podem fer metàl·lic. No obstant tot això que us hem explicat, en la majoria de casos no hi ha cap regla fixa que ens indiqui si cal escriure L o L geminada, i s'han de memoritzar els mots. Per això, com sempre, us recomanem que feu exercicis de memòria visual aplicats a l'ortografia. Aquí teniu paraules que comencen per al. Al·lucinar, al·logen, al·lèrgia. Paraules que comencen per col. Col·loqui, col·lisió, col·lectiu. Paraules amb gal o mil, mil·límetre, mil·lígram, gal·licisme. Il, sil, ella o il·la, il·legal, síl·laba, mortadel·la, pupil·la, axil·la. Altres paraules que també tenen la lletra L geminada. Libèl·lula, pol·len, cancel·lar. Excel·lent! Us desitgem sort en la vostra memorització i fins al pròxim vídeo.